a tots els públics que s'han trobat que vinguin a aquestes lectures. Com s'ha indicat, ja on seran, perquè són tres espectacles purament Porcel. Jo tinc la sort de que les tres obres que fan de Porcel, perquè la primera és Inspector, aquesta és una adaptació i una traducció que va fer ell a l'obra original de Gogol, però les altres tres són originàries seves i tinc la sort d'haver-les fet ja, perquè vam fer temporada a Barcelona amb aquestes mateixes obres i després vam anar a Mallorca perquè també va col·laborar el govern balear i les tres obres han tingut molt bona situació, van agradar molt i ha tingut molt bona crítica. Per tant, la versió que fa la Dolors és diferent, però són Porcel. I en el marc on es farà, en el temps que es representen, que és a la nit, a la fresca, són obres que encaixen perfectament i que van molt bé. Vull dir que només convido tothom que vingui perquè ho passaran molt bé i tindrem unes nits molt agradables.